Ambient. Trance. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Comencem repassant les imatges del canal visible del satèl·lit Meteosat d'avui al matí, que ens mostren ja aquesta massa de núvols que és símptoma o reflexe d'aquesta zona d'inestabilitat que tenim a sobre i que deixarà ruixats i tempestes. No només aquesta tarda de dimecres, sinó també es poden intensificar demà dijous a la tarda. I precisament repassem fotografies de les conseqüències o dels efectes que ens han deixat els ruixats de les últimes hores. Un llamp que va caure en una zona d'arbustos, a la vall de Llémena, va provocar un petit incendi forestal. Aquesta seria una causa natural d'incendi que ràpidament, segons ens informen, es va propagar. Segona imatge que ens mostra aquests núvols compactes desenvolupats que ens envia Xavier Gallofré des de Mieres a la Garrotxa, i precisament allà ahir va caure calamarsa. El tamany era considerable, unes pedregades que es poden repetir, no les descartem pas al llarg de les pròximes hores. Última imatge d'avui de Víctor López des de Vilabertran a l'Alt Empordà, aquesta cortina definida espessa de precipitació, molta aigua en poca estona és el paràmetre que es pot repetir, com dèiem, al llarg de les pròximes hores. Observin el model de precipitació dijous a la tarda, aquestes taques verdoses, groguenques i fins i tot puntualment vermelloses al Pirineu Oriental. Pot ploure de manera generalitzada a la tarda a qualsevol comarca de la demarcació gironina i aquestes tempestes poden ser fortes. Continua activat l'avís groc pel Servei Meteorològic de Catalunya, ruixats que poden deixar només 20 litres en tan sols 30 minuts. I aquests ruixats ja els dèiem que es desplacen, es formen en zones on hi ha màxima inestabilitat, sobretot en zones muntanyoses, que exerceixen de palanca, d'efecte orogràfic i per tant reactiven les precipitacions, i després el flux o el desplaçament de vents en altura, el corrent en altura, és l'encarregat de desplaçar, eixamplar i intensificar aquests ruixats, aquesta massa de precipitacions a la resta de zones fora de les zones on es formen les tempestes, perquè, com dèiem, es desplacen. Observin l'índex d'inestabilitat dijous, colors ataronjats i vermellosos, condicions favorables i extenses perquè els ruixats es formin i puguin ser extensos i puntualment assolir una certa intensitat. I observin les temperatures a les capes altes atmosfèriques dijous. Aquesta zona d'aire fred no és res més que la responsable dels mecanismes que generen aquests processos convectius, aquests processos que ens porten a parlar d'inestabilitat. Per tant, aquest és el mapa per les comarques de Girona de cara a aquest dijous. Matí sense gaires precipitacions, matí relativament tranquil, però tarda amb inestabilitat. Els ruixats i les tempestes poden ser forts, poden ser extensos i poden afectar a qualsevol punt, acompanyats de calamarsa o de pedra, d'aparell elèctric i tot plegat amb un descens de les temperatures. Si els hi sembla, ho repassem comarca per comarca per veure la distribució, la intensitat i la localització d'aquestes precipitacions. A la Cerdanya, comencem com sempre, dijous al matí estarà ennuvolat o mig ennuvolat i abans del migdia és probable que plogui, que es comencin a desencadenar aquests mecanismes d'inestabilitat, algun ruixat dispers prop de la Cerdanya francesa, de l'Alta Cerdanya, també es pot començar alguna tempesta abans del migdia pel Cadí-Moixeró, els núvols aniran guanyant extensió pel territori, dijous a la tarda ruixats i tempestes que seran generals i poden ser fortes a les estribacions muntanyoses del Cadí-Moixeró i també a Llívia, a l'Alta Cerdanya. A qualsevol punt de la Cerdanya les tempestes poden ser d'una certa intensitat, no es descarta calamarsa o pedra. Baixen transitoriament les temperatures perquè al disminuir la radiació solar, a l'augmentar els núvols, a l'estar el cel més tapat abans, doncs no podrà pujar gaire el termòmetre. Ambient no tan càlid, Puigcerdà, la capital, 24 graus de màxima. Al Ripollès, dijous al matí, intervals de núvols, que podran deixar ja ruixats i tempestes abans del migdia a l'Alt Ripollès i sobretot a la vall de Camprodon i al Coll d'Ares. Ruixats al matí en principi no gaire importants, però que aniran guanyant embranzida amb el pas de les hores. Nuvolositat variable compacta a la resta, amb el pas de les hores també. A la tarda, les tempestes, les tamborinades, els xàfecs poden ser forts, a molt forts, a qualsevol punt de la comarca, especialment a la meitat nord, a l'Alt Ripollès, a la vall de Ribes i a la vall de Camprodon. Les tempestes poden deixar més de 50 a 70 litres per metre quadrat, unes precipitacions que s'allargaran fins ben entrat al vespre o la nit. A partir de la matinada anirien disminuint. Temperatures en descens. Ripoll marcarà 27 graus de màxima, ambient més suau, més fresc en zones de muntanya, Queralbs 19 graus, Molló marcarà 21
21 graus de màxima. A la Garrotxa, dijous al matí, començarà a ploure a partir de mig matí, segurament a la meitat occidental, a les estribacions muntanyoses de la serralada transversal. A Olot també podria caure alguna gotellada abans del migdia, algun ruixat, alguna tempesta a l'Alta Garrotxa que també es comenci a activar abans del migdia. Clariana segurament a la part baixa del riu Fluvià, sobretot a Besalú, intervals de núvols a la resta que aniran guanyant terreny, intensitat, extensió. A la tarda també plourà tempestuosament a qualsevol punt de la comarca, ruixats i tempestes que, tal i com adverteix el Servei Meteorològic de Catalunya, poden deixar 20 litres en només 30 minuts. Tampoc és descartable alguna calamarsada o pedregada. Aquesta inestabilitat farà recular o davallar transitoriament les temperatures, de tal manera que les màximes es quedaran en general per sota dels 30 graus. Una petita zona d'inestabilitat precedent a les tempestes de tarda passarà fregant la selva marítima, amb la qual dijous al matí pot ser una mica insegur. Variable, intervals de núvols, possibilitat d'algun ruixat, clarianes a la resta, però també és probable alguna tempesta, algun primer ruixat, algun primer nucli de precipitació al Montseny abans del migdia. I no serà fins a la tarda que reactivin aquests mecanismes de convecció, d'inestabilitat. Plourà pràcticament a qualsevol punt, menys probables a la tarda a la mateixa línia de la costa, tot i que no els acabem de descartar. Sobretot, les tamborinades, els xàfecs i les tempestes es produiran a l'interior de la comarca, a les Guilleries, al Montseny i a la serralada transversal. Aquí les temperatures reculen poquet, màximes entre els 28 i els 30 graus. Matí tranquil, de transició d'espera, al Gironès i al Pla de l'Estany hi haurà intervals de núvols, ambient variable, els núvols seran més evidents a partir del migdia i a la tarda també s'esperen xàfecs, ruixats i tempestes que poden afectar a qualsevol punt. Poden assolir una moderada intensitat i anar acompanyats de calamarsa, menys probables al sud-est del Gironès. Temperatures lleugerament en descens. Girona marcarà 27 graus de màxima, Banyoles 28 graus. Finalment, les comarques empordaneses, dijous al matí tranquil, amb cel enteranyinat enterbolit, combinat també amb alguns intervals de núvols que vagin apareixent, sobretot per l'interior. Abans del migdia, a les Salines i a les Alberes poden començar a activar-se aquests mecanismes d'inestabilitat. Hi ha suficient aire fred en altura com perquè el motor de les tempestes es pugui engegar abans del migdia. Allà poden començar a caure alguns ruixats tempestuosos que a la tarda esdevindran més generals i poden ser forts a l'interior empordanès. També poden afectar el Baix Empordà amb major mesura cap al nord, al sud del Baix Empordà, Sant Feliu de Guíxols, Palamós, zones pròximes serien menys probables, però vaja, la idea és que les pluges, les precipitacions aquest dijous a la tarda puguin ser més o menys extenses i generals. Temperatures aquí sense gaires variacions. I l'abans de pronòstic, aquesta zona d'aire fred que passa entre avui i demà, divendres ja marxarà, per tant, disminuirà la inestabilitat. Els ruixats quedaran restringits a la tarda a l'interior i només tindran una causa, les altes temperatures que desencadenin alguns xàfecs, algunes tempestes, Cerdanya, Ripollès, potser Garrotxa. A la costa no plourà, grans clarianes, dissabte i diumenge mateixa tònica, fins i tot menys risc de tempestes, alguna molt localitzada en zones altes deshabitades del Pirineu, Cadí-Moixeró, el Ripollès, Alta Garrotxa, Serralada Transversal, potser fenòmens més aviat dispersos puntuals, però al cap de setmana anunciem que farà sol a la Costa Brava i pujaran clarament les temperatures. Tornarà a apretar la calor i la xafogor en punts de la costa. Nosaltres marxem molt pendents d'aquestes tamborinades, d'aquestes tempestes, que poden ser generals, poden ser fortes, tal i com adverteix el Servei Meteorològic de Catalunya, demà dijous a partir del migdia a qualsevol punt de la demarcació gironina. Ho deixem aquí. Bon dimecres i fins demà.